Anem a fer el primer exercici de Word. Recordeu aquell document que vam guardar a la carpeta PRI? Doncs és moment d'obrir-lo. Doble clic, busqueu el vostre curs, doble clic, busqueu la vostra carpeta, doble clic. I quan arribeu a l'arxiu Word exercici 1, doble clic. I ja està, aquí el tenim obert. Recordeu que aquí sota sempre apareix un petit requadre de l'arxiu que tenim obert. Si deixem el ratolí a sobre veiem una miniatura de l'exercici. Si clico, ho amago. Aquesta carpeta correspon a aquest requadre d'aquí. Si la vull amagar, clico el requadre. Clico el requadre per sortir també. Per seleccionar, cliqueu amb el botó principal del ratolí i arrossegueu cap a la direcció que voleu el ratolí i quan ho tingueu tot seleccionat deixeu anar el botó. I amb la tecla de borrar, borrem. Anem a escriure 5 coses que ens agraden de l'escola. Fixeu-vos que un cop tenim un text escrit apareixen unes línies vermelles. Això vol dir que tenim errades, perquè l'ordenador es pensa que estem escrivint en espanyol. Jo li vull dir a l'ordenador que estic escrivint en català. Per tant, una manera de seleccionar-ho tot és clicant al final, arrossegant el ratolí amb la tecla clicada i deixar anar. Si vull anar més ràpid, fixeu-vos que quan posem el ratolí davant d'una frase apareix o es transforma en aquesta fletxa blanca. Ara clico un cop, mantinc clicat i em desplaço cap a baix. I així també ho selecciono tot. Un cop ho tenim tot seleccionat, venim on diu espanyol i activem el cercador d'idiomes i busquem català. Per buscar hem d'anar a desplaçar-nos cap a baix. Si volem anar més ràpid, un truc és apretar la tecla C de català, C. I ara anem als idiomes que comencen amb C. Trobem català, ho seleccionem i apretem acceptar. I ara trobem que hi ha 3 errades en català. Per corregir aquestes errades hem de posar-nos amb el ratolí a sobre de la paraula i apretar el botó dret del ratolí un cop. I després seleccionar de l'orientació que em dona l'ordenador la paraula que jo crec. És evident que m'he deixat l'altra S, per tant, clico i s'arregla la paraula. Professors, botó dret a sobre, va amb doble S. Classe, botó dret a sobre i va amb doble S. Anem a guardar tots els canvis. Recordeu, us desplaceu fins aquí dalt i apreteu un cop el botó de desar.